perquè no podem exhaurir tota la quantitat fins al 2530, perquè, com saben, senyores diputades i diputats, aquesta crisi també ha afectat els ingressos. Llavors, com que els ingressos han baixat, si exhaurim, si anem al màxim de 2530, no faríem un dèficit de l'1,1, sinó que faríem un dèficit molt més gran. Però estem aprofitant tots els recursos, els del marge de dèficit, els aprofitarem també els europeus, tant el RIAC com el mecanisme de recuperació i resiliència quan arribin, i especialment també aprofitarem els recursos que vostè mencionava sobre els extraordinaris per a les comunitats que estan pendents del govern i que segur que aquí ens podran ajudar el grup socialista a que aquesta quantitat que es va aprovar el mes de gener, estem al juny, encara no s'ha explicat com es distribuirà. Confiem que es distribueixi amb criteris, diguem-ne, equitatius i proporcionals, com a mínim en funció del PIB que representa el país, i esperem també que ho sapiguem el més aviat possible. Ahir mateix vam anunciar 571 milions per salut i educació. Això vol dir que el que acabo de dir és com funciona. Gràcies.